El Servei Comarcal de Català del Pla de l'Estany comença ja a preparar el nou curs i obrirà els propers dies el període d'inscripcions i de proves de nivell. Concretament, de l'1 al 8 de setembre es podrà demanar cita per fer la tutoria o prova de nivell per inscriure's a alguns dels cursos de català que s'imparteixen. Aquesta inscripció es podrà fer a través de la pàgina web del Consorci per a la Normalització Lingüística. Per aquest curs 2023-2024, el Servei de Català del Pla de l'Estany ha programat els cursos Bàsic 1 i Bàsic 2, que equival al títol A2 del Marc Europeu Comú de Referència de les Llengües, i l'Elemental 2, que seria el B1, en diferents horaris i de forma presencial. També s'ofereixen els cursos en línia, on es poden trobar tots els nivells des de l'A2 fins al C2. Si bé el període de preinscripcions i proves de nivell serà de l'1 al 8 de setembre, la matrícula es dividirà en dos períodes, entre el 12 i el 15 de setembre. L'alumnat dels cursos anteriors podrà matricular-se entre els dies 12 i 13 i els dos dies següents seran pels nous alumnes. Com en el cas de les proves de nivell, la inscripció es podrà fer per la pàgina web del Consorci o bé presencialment els dies 12, 13, 14 de setembre a la seu del Consell Comarcal de 9 a 2 del migdia i al local de la Creu Roja de Banyoles. Per més informació també es pot contactar amb el Servei de Català trucant per telèfon o enviant un correu electrònic.